més lluny, sempre aneu més lluny de l'avui, que ara us encadena. I quan sereu deslliurats, torneu a començar els nous passos. Més lluny per arribar on? Al meu país li agradaria arribar a Ítaca o Ítaca, que en Lluís Llach li va treure l'esdrújula. Sí, m'agradaria arribar-hi, o si més no, que hi arribéssiu vosaltres. El savi d'avui és advocat, un dels millors especialistes en la història econòmica de Catalunya dins del segle XIX i dins d'aquesta història en el paper que hi ha tingut la banca. De fet, va ser banquer, fundador de Banca Catalana, un record que encara continua tenint ben present a dia d'avui. Francesc Cabana, li agraeixo especialment que avui ens hagi volgut acompanyar. Bueno, per mi cap problema a disposar. Escolti, em permet que li llegeixi abans de començar unes paraules que són seves? Endavant. Deia, i penso cada dia. Vaig estar imputat 5 vegades, del 84 al 89. Em feien companyia com a imputats persones tan honorables com Jordi Pujol i empresaris o executius tan honestos com Joan Cendrós, Andreu Rivera, Antoni de Moragas, fins a 23. A la meva dona i als meus fills els van dir de tot, al mercat i a l'escola. Jo vaig quedar sense feina, sense diners i sense futur. Tenia 50 anys. I al final, acaba dient vostè, al final res. No hi va haver procés i, per descomptat, cap judici. No he estat ni processat ni condemnat, només imputat. Però de tot això me'n recordo cada dia. Escolti, el record més present a data d'avui quin és? Jo encara soc professionalment, em sento com un home competent en tema financer. Vull dir, amb història econòmica també, però he fet la història de les entitats financeres, de bancs i de caixes, i sé llegir un balanç bancari, per dir-ho així. Vaig treballar 23 anys en un banc que va ser net com una patena, maleït siga, i ho dic perquè porto una ràbia al damunt quan es parla malament d'aquesta banca. Era molt neta, tothom va ser molt net dintre d'aquella casa. No hi va haver ningú que en tragués profit. I, per tant, jo, doncs, amb molta honra haver treballat en aquest banc. Després en parlarem, si li sembla. Sí, tant. Però hi ha una cosa que m'agradaria parlar-ne ja d'entrada, perquè en qui ens hem de centrar és en la seva figura, no en la de Jordi Pujol. Jordi Pujol és el seu cunyat. Vostè escriuria avui el mateix que va escriure llavors i el tractaria d'honorable? Sí, absolutament, en aquest sentit, sí. Vull dir, cap problema. Jo vaig ser un gran pujolista fins fa relativament poc, no? Fins al dia de Sant Jaume de l'any 2014, diu vostè. Fins al dia de Sant Jaume del 2014, exactament. Vull dir, vaig ser el primer sorprès davant de les notícies i hem patit molt a casa. Vostè ha dit moltes coses que no voldré que repeteixi ara perquè són conegudes des de fa mesos. Però, en tot cas, una de les que ha dit, lligada amb Banca Catalana, sí que m'agradaria posar-la de relleu ara. Vostè diu, jo tenia, referint-se a vostè, responsabilitats a Banca Catalana i puc ben dir que ni Pujol ni cap dirigent de Banca Catalana es va enriquir a partir de suposats desviaments de fons de l'entitat per ús particular. Absolutament. Això ho continua mantenint avui. Oh, i tant. I dic que ho poso, jo soc cristià, i ho poso sobre els evangelis, ho prometo i ho juro, que no hi va haver aprofitament. Jo em vaig quedar al carrer, per descomptat, i no sé fins a quin punt haig de demostrar que no em vaig treure profit. Però els altres, n'hi havia uns que ja tenien diners i en van continuar tenint, malgrat Banca Catalana, però hi va haver netedat, No hi va haver corrupció fins a l'any 82, que és quan jo vaig marxar, i Banca Catalana va passar sota el control d'un altre banc. Què ha entès vostè de l'anomenada herència
després de tots aquests mesos de Jordi Pujol, segons la seva confessió? Sí, no ens consta. Ho he dit i repetit, no ens consta. I parlo en nom de la meva dona i meu, no? Ho hem dit sempre, no ens consta. Li va sorprendre moltíssim? Home, molt. Sincerament, quan ell ens ho va dir, vam quedar desfets, autènticament desfets. Vull dir, no ens podíem ni imaginar una cosa d'aquest tipus. Doncs no hauria, vaja, jo hauria posat les mans al foc per ell i me les hauria cremades, no? De bona manera, però no ens ho esperàvem, sincerament. Pujol va confessar-ho al Parlament i després vostè va haver de trepitjar el Parlament, va acceptar anar-hi. Què és el que més li va doldre del que va haver d'explicar vostè en comissió a la Cambra Catalana? Bé, la banca catalana, doncs, m'interessava parlar-ne de banca catalana perquè havia sorgit ja el tema de relacions de banca catalana amb l'enriquiment de Jordi Pujol, i això m'interessava dir-ho aleshores i m'interessa dir-ho ara, perquè és fals tot això. És a dir, hi havia uns diners, han sortit uns diners, però no sé d'on venen, i no ho sabem d'on venen, però de banca catalana certament jo puc assegurar que no, perquè era un bon professional de banca. He estat ruc en molts aspectes de la meva vida, però com a professional de banca he estat correcte. Les meves responsabilitats els últims anys eren unes altres dintre de banca, la divisió internacional, però coneixia la casa i allà no hi va haver problemes. Vostè, que és advocat i també economista, ser un corrupte és el mateix que ser un defraudador? Home, un defraudador és corrupte, vull dir, evidentment. Ara es pot ser corrupte de moltes altres maneres. Vull dir, això sense cap dubte. Es continua amb vostè, veient vostè i Pujol, i la seva senyora, la Maria, la germana de Jordi Pujol? Sí, és que és l'única parenta que té, directament per la banda Pujol Soler, són dos germans. Es va morir un tercer germà quan tenia mesos, i de fet estava entre en Jordi i la Maria, des d'un punt de vista cronològic. I quan es veuen, què es diuen? Parlem de coses que no són, doncs, que no són, no és exactament dir perilloses, que no són delicades, diguem-ho així, sinó que ens hi podem esplaiar amb una certa naturalitat i sense entrar, doncs, en temes difícils i en aquesta vegada sí que diria perillosos. Tornem a Banca Catalana, si li sembla. Moltes de les coses que van passar, des de la seva òptica, evidentment, les explica en un llibre que es titula justament així, Banca Catalana, diari personal. Vostè va fundar Banca Catalana amb tot un grup de persones, entre elles Jordi Pujol, l'any 1959, i diu que l'ombra de Banca Catalana l'ha continuat perseguint fins avui. Sí, cosa que no havia passat o no va passar amb altres bancs catalans que vaig fer la història jo. Jo, quan vaig entrar a Banca Catalana, em vaig trobar amb l'ombra, però no explicada, del Banc de Catalunya, del Banc de Barcelona, crisis que hi havien hagut uns anys abans, però ningú sabia ben bé què havia passat. I va ser aleshores que vaig començar a escriure història financera i la història d'aquests dos bancs en particular, no? I ara espero que dintre d'uns anys hi hagi algú que faci el mateix que vaig fer jo en Banca Catalana, però ho faci conscientment i que ho faci professionalment correctament i que ho faci sense partipric, que estudiï simplement el que es va fer en Banca Catalana, els seus errors i les seves virtuts. Cal dir que jo he tingut una mala sort en aquest sentit. Jo he treballat amb dues empreses en la meva vida i en les dues empreses he estat a l'oposició. He estat a l'oposició, vull dir que he estat minoria. Hi he treballat, perquè hi havia de treballar, però a l'hora de votar jo m'he quedat sol, o força sol. Què vol dir, que Banca Catalana hagués fet vostè les coses diferents? Sí, oi tant. Què hagués fet diferent, per exemple? Home, Banca Catalana va cometre l'error de fer una forta inversió en bancs.
El Banc d'Espanya va cometre un error més greu encara al valorar-los a zero, aquests bancs. Però, evidentment, que Banca Catalana no tenia el volum suficient per fer aquesta absorció d'aquests bancs. I això li va crear problemes d'inversió excessiva. Ara en parlarem d'això, però abans el vull convidar a veure unes imatges de l'època que expliquen tot aquell naixement de Banca Catalana. Estem parlant de l'any 59. Això devia ser la primera visita que es va fer a Olot, que era la seu social del banc. Al mig de la fotografia hi ha el meu sogre, Florenci Pujol Brugat, una gran persona. A l'esquerra és Florenci Pujol. I vostè és el de les ulleres. I a la meva esquerra hi ha el que era director de la Banca d'Orca i després de Banca Catalana Olot, Casals. Aquesta em sembla que és un dels documents en els quals es va fer la transmissió de les accions de Banca Catalana. Els titulars, els propietaris, eren els germans d'Orca, que vivien entre Barcelona i Olot. Nosaltres vàrem comprar el 100% de l'empresa. Això és la construcció del que va ser la seu social durant molts anys i, de fet, l'edifici que jo em vaig estimar més, que era Passeig de Gràcia 84, era un edifici en el qual va suposar una gran innovació en tots sentits aquell any. Estic parlant de l'any 68, em sembla que va ser, quan es va inaugurar l'edifici. Aquesta és la sala del Consell d'Administració i aquest és Jordi Pujol. Vostè abans deia, jo estava en minoria, hagués fet les coses diferents des del Consell d'Administració com a òrgan de govern de Banca Catalana i no hagués invertit en un banc industrial, sobretot, que requeria fer una inversió, m'imagino, molt gran, perquè no teníem prou força, no? Amb el Banc Industrial de Catalunya vam començar amb una participació mínima, després la vam anar augmentant, però vaja, no va ser fins al 80, em sembla recordar, que vàrem fer un intercanvi d'accions i vam agafar una posició majoritària dintre del Banc Industrial de Catalunya. El problema del Banc Industrial de Catalunya no és que fes les coses malament, és que la crisi que va començar el 82 va ser una crisi industrial, sobretot. Banca Catalana no en tenia de cartera d'empreses industrials. Ells sí, perquè n'havien de tenir per força. I aleshores van patir com a conseqüència d'aquesta crisi industrial. Al cap de 3 anys, aquelles participacions tan pèssimes que tenien, resulta que la majoria d'elles havien recuperat el seu valor absolutament. Però aleshores ja tot l'equip ja havia desaparegut i, evidentment, el Banc d'Espanya ho va comptabilitzar sempre com a zero. En continuem parlant, però li sembla que veiem, perquè potser és el moment idoni, un spot de televisió de l'època en què s'anunciava el Banc Industrial de Catalunya, li sembla? Sí, i tant. Yo llevo muchos años trabajando y ahorrando. Para mí, lo mejor y lo que me deja más tranquila son los bonos del Banco Industrial de Cataluña. Por 100.000 pesetas te dan al año 12.500 de intereses, más 15.000 que te ahorras de impuestos, que es mucho. Sí. Escolti, un 12,5% d'interès. Sí. Quins temps aquells, no? O no? Home, no, perquè jo no sé exactament quin any era, però vaja, estic parlant d'uns anys en els que hi havia un 15 o un 20% d'inflació anual. De manera que tot el que sigui més del 12,5% d'inflació, hi sorties perdent. Ara, sí, semblava que era molt alt, però no ho era en realitat. Vostè deia, van fer unes inversions que mai no havia d'haver fet Banca Catalana. Però hi va haver mala gestió a Banca Catalana, com algú els acusa? Més enllà d'això, em refereixo? Al marge d'això, no, absolutament. És a dir, ens diuen que vam finançar el país. No és veritat, això. Vull dir, vaja, si un catalanista ens demanava un crèdit, li donàvem si tenia garantia, si no, no li donàvem, evidentment. I Banca Catalana només va fer una inversió, potser que està en aquesta línia del que vostè deia, que va ser l'Enciclopèdia Catalana S.A., que ens ho vàrem quedar com a conseqüència d'una crisi en la que va entrar Edicions 62. Però es va recuperar de sobres, és a dir, Enciclopèdia Catalana es convertirà en un gran negoci al cap d'uns anys.
li mancava capitalització. En aquest sentit, Banca Catalana hi va abocar crèdit, el crèdit es va recuperar totalment i es va convertir en una gran empresa editorial. Per tant, més enllà dels errors propis que vostè ha reconegut, Banca Catalana va tenir, em diu, enemics, amb noms i cognoms. Oh, i tant. Oh, i tant. Clar, és que, a veure, esclar, jo ho he explicat tantes vegades que ja no sé què és el que em creuran o el que no em creuran, no? Jo vaig ser una persona... Jo tenia la responsabilitat de les relacions amb el Banc d'Espanya. I el Banc d'Espanya, és a dir, fins al director general. El director general era un bon amic de Banca Catalana i meu en particular. I era un home correctíssim. I sabia tots, ens coneixia nosaltres a fons. Tenia una sèrie d'incorreccions de tipus administratiu que ell coneixia. Sabia que controlàvem uns bancs i ell ho sabia. De director general cap avall tenia relacions bones amb tothom. Ara, per sobre, hi havia un nivell que ja no era tècnic, sinó que era polític. I aquí és on vam tenir problemes. De fet, els enemics que vam tenir nosaltres venien tant de la dreta com de l'esquerra espanyoles, no de la catalana, ni dreta catalana ni esquerra catalana. I no em faci dir qui va pesar més en tot el procés, si la dreta o l'esquerra. La notícia, doncs, als diaris i a televisió que parlava d'una possible suspensió de pagaments de Banca Catalana, que va provocar un pànic, sembla que va venir de la gran banca espanyola. Sembla, perquè tampoc ho he pogut comprovar, això. Ara, quan com a conseqüència de Televisió Espanyola Miramar, doncs, dirigida per un periodista que es deia Enric Sopena, doncs diuen que Banca Catalana no farà suspensió de pagaments, s'inicia una fugida de dipòsits de 1.000 milions de pessetes diaris. Això no ho aguanta cap banc de la nostra dimensió. Al cap d'uns dies, el Banc d'Espanya ens va dir no us preocupeu, que us ajudarem. Sí, ens va ajudar, però, esclar, des del moment en què ens ajuda depenem del Banc d'Espanya i la nostra autonomia ha desaparegut. Per tant, vostè creu que tot va ser calculat perquè Banca Catalana desaparegués? Desaparegués o quedés influïda, és a dir, quedés sota la dependència de... El Banc de Vizcaya ho deia, que es va quedar a Banca Catalana, deia és el mejor negocio que hemos hecho en nuestra vida, ho deia el Pedro de Toledo. Banca Catalana li va permetre en el Banco de Vizcaya fer la fusió amb el Banco de Bilbao amb igualtat de condicions. Parlaven de fusió, però el Bilbao era més gran que el Vizcaya. Amb l'absorció de Banca Catalana van quedar al mateix nivell. Li ha condicionat, senyor Cabana, l'aventura de Banca Catalana, el que vostè ha fet després de Banca Catalana? Totalment. Cada dia penso, en parlin o no en parlin els mitjans de comunicació, cada dia hi penso. I que consti que jo no em sentia un banquer estrictament, però vaig aprendre l'ofici, em va agradar, vaig veure les possibilitats que tenia i un bon dia em vaig trobar al carrer amb una mà al davant i una mà al darrere. Aquesta és la situació real. Vostè abans ho apuntava fa uns minuts, altres bancs catalans, abans de Banca Catalana, a les quals les coses tampoc els van anar bé. Home, i tant. Sembla com si Catalunya, en qüestió de finances, i miri que diuen que els catalans d'això en sabem des de fora, no? Sembla com si mai no ens n'hem acabat de sortir, com per exemple els bascos, no? Que han tingut un recorregut molt més llarg i tenen. Sí, però els bascos han tingut sempre un pis a Madrid, tots. En aquella època, totalment, totalment. És que, esclar, Barcelona és una gran ciutat, i ho ha estat sempre. I els bascos, Bilbao, és una ciutat estupenda, però un altre nivell. És a dir, les senyores dels banquers no demanaven a Barcelona anar a Madrid per anar a veure òpera o per anar a veure teatre. Les dels banquers bascos sí. I, esclar, això volia dir que en bona part havien de tenir un pis en el barri de Salamanca, per exemple. De fet, les tres grans daltabaixos bancaris catalans els he estudiat molt bé. Un l'he viscut, els altres dos els he estudiat molt bé. El primer va ser el Banc de Barcelona, va ser un pecat d'omissió enorme de la gran burgesia catalana de l'època. El Banc de Catalunya va tenir
un caràcter polític claríssim, i Banca Catalana, bé, ho he explicat, si em creuen o no em creuen ja és una altra cosa. Li preocupa que el creguin? Sí, clar que em preocupen, clar que em preocupa, però espero que amb els anys hi hagi historiadors que siguin capaços d'enfrontar-se amb el tema sense, doncs, sectarisme, si es pot dir així, no? L'any 2013 vostè va escriure un article titulat he rebut una inspecció d'Hisenda. Normalment la gent, quan té una inspecció d'Hisenda, el que sol fer és amagar-ho. I vostè, en canvi, em va fer un titular d'això. Això era conseqüència també indirecta de Banca Catalana? No. A veure, hi ha unes casualitats extraordinàries, com sap vostè. És a dir, al mateix temps vam rebre inspecció tota la família Pujol Ferrusola i la família Cabana Pujol. Vull dir, doncs el vam rebre al mateix temps, per casualitat, evidentment, no? És a dir, en el meu cas, doncs, jo havia declarat correctament, però resulta que jo els diners, una part dels meus diners, els havia invertit en documentació mercantil i llibres, que els hi vaig ensenyar als inspectors, que van actuar molt correctament, però em van dir que allò no era desgravable, perquè jo sempre havia comprat aquest material al mercat de Sant Antoni o a través de persones que no donaven factures, perquè la meva biblioteca és documentació i aquesta biblioteca l'he venuda per pagar la sanció que em va imposar l'agència tributària. 70.000 euros. 70.000 euros. Vam haver d'hipotecar el nostre pis, propietat de la meva dona. No els tenia jo, és a dir, no els tenia ni... Quan vaig sortir de Banca Catalana els vaig tenir durant 6 mesos, però no els he tingut mai més. Bueno, abans tenia pessetes, diguem-ne. N'hi va recórrer ningú que l'ajudés? Absolutament no. Ningú em va donar la mà. Podia haver recorregut a Jordi Pujol, que era president de la Generalitat, llavors. Sí, ja ho sé, però no em va donar cap mena d'ajut. És a dir, jo de Jordi Pujol no. He tingut... Jo me l'he estimat molt, Jordi Pujol, i encara me l'estimo des d'un punt de vista cristià, jo no m'acostumo a dir, però vull dir, doncs, les meves relacions professionals no van ser bones amb ell i després ell s'ha mantingut en un món i jo m'he mantingut en un altre. Volem tractar ara d'un aspecte força més desconegut de la personalitat de Francesc Cabana. De quan va ser consultor del Banc Mundial, a Guinea Equatorial, vostè hi va anar després de la querella de Banca Catalana, a un país on gairebé tot estava per fer. Tant per fer que no hi havia ni sistema bancari, no? No. Bueno, hi vaig anar-hi perquè gràcies a un amic que treballava a Banca Catalana. Li va servir per escampar la boira una mica, no? Jo, com havia guanyat tants diners a Banca Catalana, i ho dic amb ironia, perquè si no s'ho prendran seriosament, vaig acceptar una oferta que em va fer un bon amic que treballava a Banca Catalana, vaig quedar a les seves ordres i vaig anar com a consultant al món financer. Vaig anar a països subsaharians, vaig anar a Guinea, que és on em vaig estar pràcticament un any, però vaig també anar al Congo. Són països que no tenen res de turístics, sincerament. Jo aleshores m'apropava als 60 anys i era el més vell de tots que hi havia, perquè la gent allà o es mor als 45 anys i els que són forasters, aquests a partir dels 50 o 55 ja no hi van, perquè allò no els interessa. D'aquí va sortir un llibre, Cròniques de Guinea Equatorial, l'any 1995. Hi ha tornat vostè? No, i no dic que no hi tornaré, evidentment, mai més, però, repeteixo, vaig anar a Guinea, vaig anar al Malí, vaig anar, llavors se'n deia Zaire i no Congo, vaig anar a Tunísia, que ja és un altre món. Arribes a estimar-los, aquell món. Ara, la sensació que tenies aleshores quan tornaves és que havies posat 3 rajoles, una sobre l'altra, per fer paret, i que només havia desaparegut, algú les tirava a terra, no? I això crea una sensació de frustració que fa mal, vull dir. Però aquells països te'ls estimes, i jo me'ls havia arribat a estimar força. Se'n sortiran? Sí que se'n sortiran. Jo en aquella època deia una cosa que no sé si és vàlida. No podem tractar els africans com jo tractaria amb un fill meu de 9 anys. Si un fill meu de 9 anys em diu que no vol anar a l'escola,
què li faig? L'agafo per l'orella i el porto a l'escola. Com se'ls ha de tractar, doncs? Ai, no ho sé, és difícil. És molt difícil, perquè, esclar, són grans, però tota una sèrie de... pateixen tota una sèrie de problemes, entre els quals el colonialisme, la barreja d'ètnies, etc. No se'n surten per ells sols, però hi ha problemes que són difícils de resoldre. Per exemple, a Guinea Equatorial no hi ha nens d'aquells famolencs, absolutament. Allà mengen, però els hi falten proteïnes. Carn no n'hi ha. On en poden trobar? El peix. Tenen un peix boníssim. No els agrada el peix. No els agrada el peix. Esclar, aleshores, què has de fer? Vull dir, els has de canviar la cultura per tal que els agradi el peix. Jo menjava un peix boníssim que portava la flota espanyola, peix blau, alguns peixos que no coneixem aquí, el capitán, jo recordo, boníssim, però no els agrada el peix. Avui a Savis parlem amb Francesc Cabana, advocat i historiador de l'economia, especialment de la banca a Catalunya. Vostè va publicar un llibre l'any 2000, 37 anys de franquisme a Catalunya, aquest era el títol, on vostè, amb una visió econòmica de tot el règim franquista, vostè diu que Franco va perjudicar l'economia, especialment a Catalunya, almenys fins al 60, en què la cosa va canviar. Què vol dir exactament amb això? Quan hi ha una dictadura a Espanya i una dictadura com la franquista que dura 37 anys, aquesta dictadura perjudica extraordinàriament el que jo en dic la cultura emprenedora de Catalunya. La cultura emprenedora necessita llibertat, iniciativa privada, ganes de treballar, i en Franco contra Catalunya ho va fer tot, des de fusellar el president Companys fins a ensorrar en bona part una indústria catalana que era afavorida si es creava a Andalusia o Astúries, però que era frenada fins al 1959-60 si es volia instal·lar a Catalunya. I què va passar a partir dels 60? A partir dels 60 van arribar els ministres tecnòcrates, que en dèiem. És que fins aleshores manava la falange. I la falange era un moviment que deia que les coses s'havien de fer per dallonses, no? Prescindint dels principis econòmics, de la racionalitat de l'economia. Per primera vegada, la gent de l'Opus, introduïda dintre dels governs de Franco, diuen hi ha coses que són irracionals des d'un punt de vista econòmic. S'explica del ministre Ullastres, que parlant amb en Franco li va dir tendríamos que aplicar unas medidas determinades i pedir que estudiïn l'economia espanyola des de fora, què hem de fer. A Franco no li agradava. Y va a decir, el Ullastres le dijo, piense que el año pasado las cosechas de cítricos impidieron la exportación de esta fruta a Europa. Y el Franco li va dir, bueno, ¿y qué vol dir amb això? I diu, y si nos vuelve a pasar lo mismo, nos quedamos sin divisas. Esclar, és que en Franco, i fins a l'any 50, l'única exportació que feia és la mateixa exportació que feia 70 o 80 anys abans, és a dir, fruita. Què vol dir, que els economistes del règim eren força dolentots? Home, bueno, els primers eren militars, perdó, a un militar jo no li demanaré que sàpiga economia. En tot cas, li demanaré que sàpiga fer la guerra, cosa que a mi no m'agrada gens, però, en fi, és una altra qüestió. Però no sabien economia i l'havien inventada i l'aplicaven amb aquests criteris de la falange, no? Aquest llibre, 37 anys de franquisme a Catalunya, vostè diu que el va viure i el va patir, sobretot. Per què ho diu, que el va patir? Bé, jo vaig passar una infantesa i una adolescència molt feliç. Vivia doncs, en un ambient familiar molt agradable, però, esclar, al marge d'això, vivia doncs, en un món i en una escola, que anava en una escola doncs, d'uns sacerdots castellanistes i franquistes de tota la vida, que ens deien que bailar sardanas puede ser pecaminoso porque tocar la mano de una chica puede inspirar pensamientos impuros. Encara ho recordo, això. Clar, era un joc tan bèstia el que hi havia en aquell moment, amb una dictadura que s'imposava, amb un reaccionament que jo el vaig patir
Una de les coses que encara recordo d'aquells primers anys és quan un dia el meu pare va portar a casa un plàtan. Sempre recordaré aquell plàtan, encara tinc el gust a la boca. No n'havia menjat mai de plàtan. És clar, menjava doncs, el que podíem, no? Però van ser anys molt durs. Me n'he adonat després que eren anys durs, però vaja, vaig seguir-me adonant doncs, quan el pes de la dictadura doncs, va caure sobre Jordi Pujol, el van empresonar doncs, a Saragossa, em vaig fer un tip d'anar-lo a veure doncs, amb la seva família. Eren mala gent, en Franco i els franquistes. Vostè, que també ha estudiat la burgesia catalana, la burgesia durant aquests 37 anys de règim de dictadura del general Franco, fins a quin punt va ser col·laboracionista amb el règim? Era col·laboracionista fins on calia per tal de viure tranquil·lament i amb la fàbrica engegada i amb les màquines que necessitava per fer-ho. O sigui, si per importar una màquina li feien signar una adhesió al movimiento, ho signava. Ara, empresaris franquistes n'hi havia algun. Gòdia, per exemple, els Muñoz Ramonet i aquella gent que no eren empresaris pròpiament dita, però no tants com això. Ara, que feien el que convenia per tal de tirar endavant la seva empresa, això sí, clar, però que anaven a veure en Franco, sí, esclar, si convenia. Franco, de quina manera, senyor Cabana, va voler perjudicar els primers anys a Catalunya econòmicament? Com ho va fer? Més enllà que fossin dolents els seus economistes del voltant, que eren militars. Ells van fer una política d'inversions dintre del conjunt de l'Estat molt discriminatòria. És a dir, Catalunya, per al caudillo, havia estat un país que havia anat contra el seu movimiento, i és veritat que havia estat així, la va voler sancionar tallant-li tot el que eren les possibilitats d'expansió de l'economia catalana. Hi ha un exemple que a mi m'agrada explicar, que és la SEAT. Doncs la SEAT, que és la gran empresa encara avui a Catalunya, doncs va venir a Barcelona per una casualitat, com qui diu, perquè en Franco i els ministres d'en Franco, doncs quan la Fiat italiana va dir que volia crear una filial a Espanya, la proposta va ser Valladolid, que és on es va instal·lar la segona, que és la Renault. Aleshores, els italians de Fiat van dir no, hauria de ser un port mediterrani, i els ministres d'en Franco van dir Cartagena. Els italians van anar a veure Cartagena i van dir aquí no hi ha mà d'obra, no la trobarem. En Fèlix Escales, un personatge que col·laborava amb el règim, però català, de socarrel, més ben dit mallorquí, va ser un dels que va influir a través del Banco Urquijo. Hi havia uns espais importants de la zona franca i la SEAT és a Catalunya com a conseqüència de tot aquest procés que és difícil d'explicar però real. Però això que en diu vostè només ha passat en Franco? La pregunta té mala intenció. No, en tot cas, la pot tenir la resposta. Té bona intenció. No, és veritat. Quan comences a repassar la història del segle XIX i del segle XX aquí, les relacions entre Espanya i Catalunya han estat sempre amb una discriminació clara. El que passa que econòmicament, és a dir, Madrid no va donar importància a l'economia fins més enllà dels anys 50 del segle XX. Fins aleshores deixava fer, perquè no tenia gran interès. En ell el que els interessava era el poder polític. Després els va interessar el poder financer, els grans bancs situats a Madrid. I després es van adonar que el poder econòmic també era molt important. I, esclar, no cal explicar que ho van aconseguir plenament. Ara, això es pot aconseguir amb el poder polític al darrere i amb la Gaceta de Madrid o butlletí oficial de l'Estat. Les autopistes van ser un dels principals greuges, o ha estat un dels principals greuges entre Catalunya i Espanya? Sí. Quan Franco va haver d'acceptar que el que se'n va dir el pla d'estabilització
doncs Espanya, degut als ministres tecnòcrates, el Banco de Reconstrucció, que es deia una cosa així, el precedent de lo que és el Banc Mundial ara, doncs va fer un estudi sobre l'economia espanyola i per primera vegada a la història de l'estat espanyol hi va haver una proposta que trencava amb el model radial d'infraestructures que s'havia creat a Espanya. I què va passar? A Espanya tot es concentrava a Madrid, les carreteres, els ferrocarrils, els vaixells no, perquè ara per ara no té costa que jo sàpiga a Madrid. Què va passar? Que el que van proposar els tècnics del Banc Mundial va ser una autopista de peatge per la zona més important de l'Estat, que era la Jonquera-Alacant. Per què? Tot el turisme, la majoria del turisme passava allà, tota l'exportació de cítrics passava per allà i tot el moviment industrial de Catalunya passava per allà. Ara, de peatge, si els catalans voleu una autopista, us la pagueu. Això que Franco havia creat l'Institut Nacional d'Indústria per proveir tot el que la iniciativa privada no podia fer. En fi, es va fer de peatge sortosament. Aquí veiem imatges de la C32, de l'actual C32, l'autopista del Maresme, que devia ser, si no la primera. En queda alguna cosa del franquisme després d'aquests 37 anys de les grans empreses espanyoles i catalanes? Què en queda? I tant. Quan comences a gratar una mica l'origen de les empreses, t'adones que moltes d'aquestes empreses van créixer i van florir en el franquisme, vull dir, algunes, no totes, però algunes, de la construcció, per exemple, i d'altres bandes també. Hi ha d'haver empreses que van estar molt protegides. Els bascos tenien una siderúrgia que tenia unes pèrdues enormes, i ara estic parlant dels moments en què Banca Catalana va caure. L'any 82, el Banco de Bilbao i el Banco de Vizcaya tenien uns ajuts del Banco d'Espanya que m'ho van dir a mi, molt importants. Banca Catalana no tenia ni un duro, ells els tenien per mantenir el que era Altos Hornos de Vizcaya, que tenia una fàbrica a la costa mediterrània, al País Valencià, etc. Vostè abans em deia, jo he estat en minoria a vegades, he estat una mica a l'oposició. També és un home que ha anat contracorrent, perquè a contracorrent de l'opinió majoritària sobre les caixes d'estalvis catalanes, vostè deia que el model era bo i que no calia liquidar-les totes. D'això en Franco no en va pas tenir cap culpa, suposo. Això en van tenir culpa els que van venir molt després, no? Però per què era bo i ara pràcticament només ens queda la caixa? A veure, durant els anys 80 la crisi va afectar els bancs i a cap caixa. Va ser un cas, absolut. Les caixes ho van aprofitar per parlar malament dels bancs. I per fer de bancs, també? També, exacte. Vull dir, de fet, ja feia uns anys que el Banc d'Espanya havia equiparat les activitats dels bancs a les activitats de les caixes. L'operativitat era la mateixa. Aleshores, dintre del segle XX, inicia la crisi que comença l'any 7. És una crisi que té com a base l'immobiliari, el sector immobiliari. Afecta a les caixes. Les caixes, un dels aspectes positius que havien tingut és que durant els anys 40, 50, 60 van fer habitatges per la població. Això és un dels aspectes més positius que van tenir les caixes. S'havien especialitzat en immobiliari i aleshores, a partir dels anys 80 i 90 del segle passat, s'hi van llançar massa. Van veure que hi havia unes possibilitats de guanyar diners, en van fer durant uns anys, però l'especulació i la bombolla immobiliària va petar i els hi va agafar els dits. Però només va ser això o també va contribuir-hi la falta de control, la cobdícia d'alguns gestors, que vostè ha denunciat en més d'una ocasió? Què va passar més en tot això, en aquest final? Les caixes, a veure, jo sempre he defensat el model de les caixes. Jo el model que defenso és el d'una entitat no mercantil que gestioni bé els seus recursos i que guanyi diners i que destini una part important dels seus beneficis a acció social.
no hi ha per què una empresa d'aquestes característiques es pugui mantenir. I, de fet, la Caixa que ha sobreviscut és això. Ara, les caixes estaven massa polititzades, les caixes van fer una expansió excessiva, algunes van estar mal gestionades i havien de professionalitzar més els seus equips dirigents, que no ho van fer-ho. I, esclar, aleshores, qui manava les caixes? Aquesta era una pregunta que ens fèiem tots. Bàsicament el director general. Era el que manava, perquè era el que estava. El president l'anaven canviant sovint. No era un financer. A partir del moment en què aquest director general és mal gestor, la Caixa s'ensorra o es pot ensorrar. Deixant les caixes i anant a les empreses, vostè ha manifestat, l'he llegit en més d'una ocasió, que una de les conclusions a les quals ha arribat és que hi ha un petit percentatge, diu vostè, petit percentatge de les grans fortunes que tenen el seu origen en un gran esforç. Això què vol dir? Que si equiparéssim talent i fortuna, la societat seria força més comprensible, diguem-ne? Bé, de talent n'hi ha. Vull dir, doncs, aquestes són les preocupacions que tinc jo, sobretot. A Catalunya hi ha molt talent. Una de les responsabilitats dels polítics és descobrir el talent de la gent. És a dir, no pot ser, si vostè té un talent doncs, com a escriptor, que no sàpiga escriure una carta, perquè ningú li ha ensenyat. I Catalunya dona moltes mostres de persones que se'n surten del no-res, que fan un empori econòmic important amb pocs coneixements, després ho compensaran com sigui, però a mi el que m'impressiona més, sobretot d'aquesta cultura emprenedora catalana, és el col·lectiu. Més que els casos individuals. Més que els casos individuals. Que no tots són recomanables, diguem-ne, no? De seguir? Sí, no, a vegades a mi m'agrada veure un empresari que he conegut, per exemple, i podria fer d'ell una vida de sant, i seria veritat, i al mateix temps li podria fer una vida de no tan sant. Podria escriure 2 llibres. Oh, i tant. I això què ho fa? Doncs perquè els empresaris s'equivoquen. Vull dir, els empresaris, i és normal. El que passa és que aquest és un país en el qual no s'accepta que els empresaris s'equivoquen. Als Estats Units, un empresari que no ha fracassat una vegada o dues no pot presentar-se en societat. Aquí, a l'inrevés. Avui fa prou pel país l'empresariat català? O sigui, el que en diríem la burgesia d'avui? Pel teatre, per la cultura, per la literatura? No. Això jo ho he apreciat amb una altra faceta meva, que és l'Ateneu barcelonès. No. És a dir, l'empresari tendeix molt a concentrar-se en les seves activitats empresarials i pocs d'ells tenen una activitat cultural. És a dir, la presència d'empresaris a l'Ateneu, per exemple, és relativament baixa. Jo vaig aconseguir aportar-ne alguns i vaig parlar amb algunes institucions catalanes en aquest sentit, però no hi ha prou sentiment cultural. I cultural vull dir que a l'empresari li agradi la música, llegeixi novel·les, vagi al teatre, vull dir, doncs, vagi a veure exposicions, vagi a veure cinema. Jo el que li demano a l'empresari és que pensi en termes culturals i a poder ser doni suport a la cultura catalana. L'empresariat a Catalunya, l'economia de Catalunya, etc., se n'hagués sortit millor sense Espanya? Aquesta és una pregunta del si, if, el condicional. Home, vostè ha escrit un llibre que es diu Espanya un pes feixuc. Sí. Amb una clara intenció, no? Sí, a partir de... A veure, diguem-ho d'una altra manera. Fins fa relativament poc, l'economia catalana es basava en un mercat, que era el mercat espanyol. Un mercat pobre. Des d'aquest punt de vista, si Catalunya hagués estat un estat independent, hauria estat Holanda. Què passa amb Holanda? És un país petit que exporta des de sempre el 60% o el 70% de la seva producció. Nosaltres tot el que podíem vendre ho veníem o bé a la resta de l'Estat o bé mentre hi va haver colònies a Cuba, al Carib, etc. Ara,
a partir del 1950 ens surt una competència molt important, que és Madrid i la resta de l'Estat. Com la veu Catalunya d'aquí a 25-30 anys? És optimista, vostè? Jo sempre seré optimista, sobretot amb aquests terminis. Els economistes o els historiadors, en aquest sentit, quan parlem en períodes llargs, és a dir, ara estem millor que fa 25 anys, i fa 25 anys estàvem millor que fa 50, i fa 50 estàvem millor que fa 75. Això no hi ha cap dubte. Ara podem estar pitjor que fa 2 anys, no ho sé, o 4 o 6. En períodes petits, en períodes llargs, Catalunya se'n surt. Ara, una altra cosa és nedar contracorrent, com portem fent, i l'altra cosa és nedar, jo no diré doncs, amb una aigua que caigui cap avalls, però amb una aigua quieta, com a mínim. En bona part l'èxit depèn que aquest nedar, aquesta travessia cap a Ítaca, a la qual vostè feia referència, arribi aviat o no depèn d'això? Sí, home, i tant, que arribi aviat i que surtin talents nous i que es permeti a la gent aprofitar-se de tots aquests talents que té, no? A banda de l'economia, a banda de la banca i a banda de l'estudi de la història econòmica del nostre país, Francesc Cabana, el nostre convidat d'avui, és un home amb un arrelament social important, sobretot a Barcelona. Abans en parlava, l'Ateneu Barcelonès, però també en fundacions. Fundació Catalana, Fundació Enciclopèdia Catalana. Vostè encara hi continua en actiu. No, sí, però... Sí, però no. Amb Enciclopèdia Catalana no. No tant. Soc minoria. He estat minoria tota la vida, de tot arreu. Si vaig ser-ho a Banca Catalana, doncs ho he estat a Enciclopèdia Catalana. Encara es fa en paper, Enciclopèdia Catalana? No. Està online, està doncs, digitalitzada des de fa anys, Escolti, i a Fundació Catalana què hi fa vostè? No gran cosa, perquè he tingut de vendre tots els llibres que tenia allà i realment doncs, poca cosa em queda ja. En canvi, a l'Ateneu Barcelonès sí que hi continua anant. Vostè l'ha presidit, substituint Oriol Bohigas, un càrrec que li va donar una projecció social evident. Un dels seus objectius, ho deia vostè llavors, era atraure els empresaris, en la línia del que m'acabava de comentar, per fer-los copartíceps del debat cultural amb els intel·lectuals. Exacte. Fins a quin punt ho va aconseguir, això? Unes quantes dotzenes, però no gaire més, no gaires més. Vaig parlar amb el president del Foment del Treball, que m'hi uneix una bona amistat, Joaquim Gai de Montellà, i vaig aconseguir que ells que se'n fessin uns quants, però és difícil. Jo no els demanava que vinguessin molt sovint. L'Ateneu és una institució en la qual hi cap tothom. I cap des del president de la Generalitat o el president del Foment del Treball Nacional fins al botiguer de la cantonada. És una de les característiques més positives. I trobar-se aquesta gent i compartir alguna cosa és bo. A l'Ateneu en aquest moment hi ha més de 30 tertúlies. Això vol dir que en aquestes tertúlies es parla d'un tema concret, gent molt barrejada, i això és bo. Cultura i catalanitat. Per aquest ordre? Per aquest ordre? Sí, no per aquest ordre, al mateix temps. Vostè i un bon amic seu, Francesc Sanui, sí, que ha estat un altre dels convidats en aquest programa, a més de reflexionar sobre les causes de la crisi econòmica, ell també és advocat com vostè i economista, doncs també fan altres coses en temps de lleure a l'Ateneu, o han fet, no? Avui la vida s'ha convertit, senyor Cabana, en un gran monopoli? No, però podríem arribar-hi. I això sí que... Els monopolis oficialment estan prohibits des de fa molts anys, no? De fet, els Estats Units hi van lluitar-hi contra els monopolis, els càrtels, etc. Però la veritat és que el que s'aprecia és que dintre de l'actual model de sistema capitalista hi ha unes persones amb un poder econòmic que tapen i cobreixen els càrrecs polítics. I això no és bo, perquè això no és el que vol una democràcia, ni de bon tros. Vostè ha escrit molt sobre la cobdícia, és a dir, aquells que ja tenen molts diners i que mai en fan prou, que sempre en volen més. Exacte. Aquest és un mal dels nostres temps
o això de la cobdícia ve de lluny? Jo he apreciat que hi va haver un canvi a partir dels anys 80, precisament. Jo, als anys 70, vaig ser responsable de la divisió internacional de Banca Catalana. Doncs, per posar exemples, vam finançar amb un crèdit internacional, un crèdit en dòlars a l'Ajuntament de Barcelona, quan l'alcalde era Narcís Serra, i al mateix temps vam finançar ferrocarrils de la Generalitat, quan el president era Jordi Pujol. Vull dir, això ho va fer la divisió internacional de Banca Catalana, amb la Caixa, per exemple, va ser la primera operació internacional que va fer. I aleshores, amb tots els anys que jo vaig treballar en aquest món, i això vol dir Nova York, París, Frankfurt, Milà, Londres, mai em vaig trobar amb un problema de corrupció, mai. Les converses i les negociacions eren tècniques. La cobdícia genera corrupció, no? En canvi, a partir de l'any 80, tinc la impressió que les coses van canviar una mica. A pitjor? Sí, i tant. Entra la corrupció. I amb això hi participen fins i tot escoles de negocis, no? Com des de Harvard fins a l'IES o ESADE. És a dir, demanen doncs, el màxim benefici. A veure, màxim benefici per una societat anònima amb uns determinats límits. Has d'aconseguir el màxim benefici sense perjudicar el personal, sense perjudicar el medi ambient, amb unes condicions. Si tires pel dret, malament rai. I què hauria de canviar, doncs, senyor Cabana, per capgirar això que vostè anomena la cultura de la cobdícia? Jo dic una cosa que és molt poc ortodoxa. És a dir, l'economia milloraria molt si fóssim més bones persones. Vull dir, però milloraria molt. I no em refereixo a cadascú de nosaltres sigui una Teresa de Calcuta. No es tracta de fer sacrificis extraordinaris i èpics. No, que fóssim una mica més de bones persones, perquè aleshores aniríem millor. Això depèn de l'escola, de la família, de l'entorn. cultura, exacte. Depèn de la cultura, no? Quan sento que la gent protesta perquè les coses no van bé, jo li recordo, estem en una democràcia. En una democràcia, jo que he patit 37 anys de franquisme, sé perfectament el que és tenir democràcia. Puc sortir ara al balcó i despotricar contra qui em sembli. I no em passa res. Abans se m'enduien a la presó directament. Això ja la nova generació, que no va viure el franquisme, potser no ho valora prou. Ara, si creus en la democràcia, llavors vols dir que has de fer un sistema polític més eficient i més eficaç que el que tenim, perquè, evidentment, hi ha moltes coses que no van prou bé. En això també és optimista, vostè? Sí, però costa, perquè no som prou bona gent. És a dir, perquè la gent té la llavor de la cobdícia i vol guanyar més diners, i vol fer això i vol fer l'altre, quan la veritat és que la felicitat depèn dels diners, però no de tenir-ne molts. La felicitat depèn de fer diners, de tenir els suficients per poder tirar endavant, però no cal sempre més. Aquesta cobdícia, la frase, per altra part, de la cultura de la cobdícia, és del president Obama, que és un home que de criteri en té. Francesc Cabana, li agraeixo molt aquest savi testimoni d'anàlisi de coses que no li són fàcils, que no li han estat fàcils, i també per la seva aportació, aquesta visió històrica d'una part important de l'economia i la banca del nostre país. Moltes gràcies. Gràcies per la feina que fas. Més lluny, sempre aneu més lluny. A Catalunya no hi ha grans empreses, o molt poques, i en tot cas depenen de la Caixa i d'algun banc que les va crear. Les empreses familiars són molt importants i tenen un pes decisiu, però caldria que fossin més transparents, la veritat. I després hi ha milers i milers de petits empresaris que aquests seran el que Déu vulgui, no ho sabem encara, però poden ser grans coses.